tots els indicadors ens diuen que l'any 2011 ha de ser l'any de la recuperació en matèria turística. Sí, efectivament hi ha una gran aposta pels països tradicionals, però a la vegada un gran esforç per països emergents com és Rússia, aprofitant la bonificació de les taxes i aprofitant que enguany és l'any de Rússia-Espanya i Espanya-Rússia, i en aquest sentit podrem tenir trobades molt importants en els turoperadors russos amb l'ajuda del govern d'Espanya i de la Secretaria General de Turisme. I en definitiva el que hem de fer però és tenir els peus en terra, perquè això encara, la situació és complicada, no? I és vera que hi ha una millora de les economies dels països emissors de turisme que hi ha a Espanya, però ja veiem que l'economia ens dona sustos, no? I segurament encara veurem xifres negatives de veure xifres positives. Bueno, yo creo que como cualquier feria es un ambiente positivo, nos permite a todos tener esperanzas de cara al futuro, pero no podemos dejar de ser honestos con nosotros mismos. Y si en este caso las instituciones no ponen todo de su parte para que así sea, mal vamos. Y vuelvo a repetir, la lacra de este gobierno es facilitar la inseguridad jurídica como premisa, que es lo que nosotros nos comprometemos a eliminar desde el primer día del futuro gobierno popular. Muy bien, la verdad es que ha sido una feria, nuevo stand y además con un mensaje que también nos parece que ha quedado claro, ¿no? Con tres palabras, marca, producto e innovación, son estas tres palabras claves que definen nuestra política turística y que empieza en esta feria de Fitur y que este stand ha querido resumir.